I seguim parlant de Sant Lluc, ara dels artistes que hi seran presents sota les voltes de la plaça Clarà i totes les activitats que envolten l'Ot Dibuixa. I per fer-ho, saludem el president del patronat, que és en Marian Vayreda. Marian, benvingut i ben tornat a aquesta fira, la primera en pandèmia, ara sí 100% presencial. Com estàs? Moltes gràcies. Per què heu pres aquesta decisió després de la virtualitat de l'any passat, que va traslladar la fira en una espècie de mercat virtual, una nova plataforma, que aquest any torna al carrer, podríem dir? Sí, bé, de fet, des del començament ho vam plantejar com a transitori, però la veritat és que l'any passat l'experiència va ser molt bona. Considerem que va ser un èxit, va anar molt bé, molt. I aquest any ens plantejàvem de si havíem de continuar les dues, però hem cregut que, donada la situació, també havíem de fer només aquest esforç de tornar a la presencialitat, de donar-li tot el protagonisme, i, en tot cas, la part aquesta més virtual, la fira virtual, ara ja ho tenim tot muntat, diguéssim, tot aquesta infraestructura, per tant, ens és fàcil tornar-hi si algun dia volem fer-ho. Sobretot també per aquesta tornada de l'esperit de carrer, no?, que té la fira de Sant Lluc, en el cas dels pintors. Sí, exactament. O sigui, nosaltres sempre hem entès la fira més com un espai de relació, de trobada, i no tant com una... La Fira del Dibuix no és una galeria per vendre obres. Per tant, no tenia tant de sentit el fet de fer-ho online perquè es perd aquesta relació humana, i sí que creiem molt important el fet de tornar al carrer i de tornar a estar amb la gent. Els actes centrals i els moments en què la gent trobarà art a sota les voltes i activitat seran el dissabte i el diumenge, però aquest divendres i també el mateix dia de Sant Lluc ja heu previst activitats, no? Sí, seguim amb el model que vam deixar el 2019, que és un model que ens sentim molt a gust, que també per l'entitat que som, doncs, som capaços d'organitzar i de poder tirar endavant, i que són totes les activitats que en diem d'Olot Dibuixa, el jo tampoc sé dibuixar, no? I que pretén una mica acostar el que és el dibuix i la pràctica, sobretot del dibuix i de la creació, més a tothom, i treure-li aquesta àurea, diguem-ne, de ser una cosa elitista o que poden fer uns quants privilegiats. I per això heu preparat, a més de totes les parades dels artistes que després en parlarem, una sèrie d'activitats participatives, no? que en aquest cas és aquesta la intenció, que la gent s'animi a dibuixar. Exactament. Comencen ja aquest divendres amb l'exposició dels Premis de l'Eva de Tultrà, en el qual també agraïm molt la participació de l'Escola d'Art, vull dir que cada any assuma amb diferents activitats. També fem la Fira del Dibuix a l'escola, que és una activitat molt bonica, on diferents escoles de la Garrotxa fan la seva pròpia Fira del Dibuix. I després comencem també el divendres amb la pel·lícula d'Ernest i Celestín, que és una pel·lícula molt bonica d'un os que no vol ser notari i d'una rateta que no vol ser dentista. Aquestes són les activitats que fem el divendres i que busquen també aquesta visió que dèiem més àmplia del dibuix i de connectar més amb diferents àmbits, no? I diferents públics. I després el dissabte ja sí que fem a la carpa totes les activitats d'Olot Dibuixa, diguéssim, hi ha com dues parts, la part que seria pròpiament de la Fira del Dibuix, que sota les voltes. Exactament, sota les dues galeries, no? Diguem-ne, de l'Arcada i el Vicrec, i després al mig tenim la carpa, que és on es desenvolupen els tallers, una taula neutra, on hi ha obra de diferents artistes de la Garrotxa, que ja no són entre nosaltres, Carbonell, Bernades, i després també hi ha el Jo tampoc sé dibuixar, que és un bodegó gegant amb elements que anem a buscar al museu, també per buscar aquesta, per treure una mica el museu de lo que és sempre el recipient tancat i per donar-li aquesta visibilitat. Traiem objectes del museu, els col·loquem allà perquè la gent, tant grans com petits, puguin dibuixar. Tenen tot el material gratuït, tot el que necessiten, i és senzillament tenir les ganes. Important això de tan grans com petits, perquè sempre pensem que és una activitat per mainada, però és oberta a tothom. Sí, sí, és oberta a tothom. De fet, nosaltres primer la vam plantejar més com una activitat per mainada,
però al llarg dels anys, aquesta ja fa forces anys que la fem, ens vam adonar de seguida que els pares també tenien moltes ganes de fer, i els avis també, i per tant s'ha convertit més en una activitat familiar, diguem-ne, molt bonica, on cada membre de la família doncs dibuixa, comparteix aquesta estona i també comparteix, no?, la manera de representar un mateix element, i em sembla que és una de les coses boniques que organitzem de la fira. Mm-hmm. Anem a totes les galeries, perquè podríem dir, això que dèiem al principi, que la fira hi torna amb el context de pandèmia. Us ha condicionat d'alguna manera això? Què hi trobarem? Sí, ens ha condicionat en quant a capacitat. Ens han limitat les taules a 50 artistes, són 25 i 25, i perquè han de tenir una distància entre taula i taula. I després també el fet de que, per qüestions de la pandèmia, doncs ens obliguen a fer un sol sentit, o sigui, es començarà, diguem-ne, el sentit seria des de les voltes de l'Arcada, passant per davant de l'Escola Pia i sortint pel Viena. Aquest seria una mica el recorregut que ens han obligat a fer. Perquè fa artistes participants, n'hi trobem alguns que podríem dir que ja són fixes d'aquesta fira, que hi tornen, però també n'hi ha de nous, també n'hi ha de joves, hi ha relleu aquí, a poc? Sí, sí que hi ha relleu. Sí que aquest any ens hem vist obligats, perquè és de 50 places i que haguessin pogut ser molts més, però que no podem, però sí que hi ha els típics, diguem-ne, no?, els que venen cada any, molts són d'aquí a la Garrotxa, que està molt bé, que ja agafen la data i ja tenen, se la guarden per venir a la fira, i després cada any van vinguent gent més jove. Per exemple, tenim les taules de l'Escola de Belles Arts, que també estem molt contents d'oferir cada any tres taules a l'Escola de Belles Arts, perquè els alumnes tinguin relació també amb la ciutat i puguin ensenyar, no?, el que estan fent, i que acabaran sent els futurs artistes. I després també tenim, sobretot, il·lustradores, il·lustradors, que és poder la tendència més del jovent d'ara, que ens demanen per venir a la fira. També m'agradaria dir que aquest any hi haurà la Rosa Serra, que ens fa molta il·lusió per celebrar els seus 50 anys d'obra artística, i que ens fa... La Rosa havia participat, de fet ha participat tots els anys, el que passa que ella presencialment no venia, tenia obra amb la taula neutra que tenim a la carpa, però aquest any li ha fet molta il·lusió de venir i estem molt contents de tornar-la a tenir. Vull dir que hi ha una mica de barreja de diferents generacions, que això és molt, jo crec que molt enriquidor. Un retrobament que segur que serà bonic. Gràcies, Maria Enveireda, president del Patronat de la Fira del Dibuix. Que el temps acompanyi, perquè això serà important per l'èxit de totes aquestes activitats, perquè la gent s'hi sumi. Moltíssimes gràcies per venir avui a la finestra i molt bona fira. Gràcies, gràcies a vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí, acomiadem setmana i us emplacem, però a demà a les 12, perquè serem en directe a aquesta Fira del Dibuix en un programa especial on hi participaran artistes, també ramaders i tots els diferents ingredients que formen part d'aquesta fira històrica que es viurà durant el cap de setmana. Adéu-siau, que vagi bé. Thank you.